Ja està en marxa a la nostra ciutat el cicle Ciutats Defensores dels Drets Humans. Es tracta d'una iniciativa que es desenvolupa a diversos municipis de Catalunya i que enguany arriba a la seva 7ª edició. Aquestes jornades tenen l'objectiu de donar a conèixer la lluita que es fa des de diversos indrets del món de la defensa dels drets humans, així com fer una denúncia internacional de la vulneració dels mateixos. Donar a conèixer i sensibilitzar la ciutadania amb la defensa dels drets humans i no fer-ho a través de grans jornades on les explicacions són molt tècniques, sinó aterrar-ho a la realitat directament de les persones que lluiten als seus respectius països per la defensa d'aquests drets. Però també fer-nos autocrítica quan als nostres països també vivim aquesta vulneració de drets humans. No sempre portem gent de fora, sinó també portem gent del propi estat espanyol on també s'hi vulneren drets humans. La primera de les activitats que s'ha celebrat a la nostra ciutat és l'anomenat Fòrum dels Drets Humans, en què l'alumnat de secundària i batxillerat dels instituts de la ciutat han assistit a la xerrada de dues de les ponents, Marisa Franco i Margarita Pineda. Franco és activista pels drets de les persones migrants i contra les deportacions dels Estats Units. Ha format part de diverses campanyes per reclamar el respecte als drets civils, econòmics, socials i laborals. També lluita pels drets civils, pels drets de les dones i pel de les treballadores de la llar, així com per defensar el col·lectiu LGTBI. Lo que hemos visto es una escalación de las deportaciones, del lenguaje odioso, de violencia que viene de parte del Estado, pero también que está viniendo de parte de gente racista en el país. Hemos visto eso en la frontera, pero no solamente en la frontera, sino en cada barrio en el país. Y viene del ejemplo que está dando Trump y los actos de su administración. Margarita Pineda, per la seva banda, és fundadora del moviment indígena Lenca Independent de la Paz, defensora del medi ambient i dels drets de les minories ètniques i nacionals a Honduras. Denuncia la manca de consultes prèvies lliures i informades sobre projectes miners i hidroelèctrics que afecten el territori. Es una lucha desigual en algún momento porque es poder contra conocimientos. El dinero desgraciadamente está en pocas manos, la pobreza cada día va acrecentándose y con esto la violación de los derechos humanos, porque no es solamente de que nos maten y todo eso, sino que también el derecho a la alimentación, el derecho a la vida, el derecho al agua. Y como indígenas pues nos están robando lo más bello para nuestra vida, que és nuestro territori. Aquesta ha estat la primera de les propostes que se celebren a la nostra ciutat en el marc del cicle Ciutats Defensores dels Drets Humans. El segon acte ha tingut lloc a la sala d'actes del Cèntric amb una trobada on també hi ha participat Margarita Pineda i s'hi ha sumat Janaui Paredes, filla del defensor dels drets humans José Francisco Paredes, detingut desaparegut per elements de l'estat mexicà el 26 de setembre de 2007. És coordinadora general, acompanyant i capacitadora per la formació de defensores i defensors dels drets humans. Soy integrante de un colectivo de familiares de personas detenidas desaparecidas. Sobre todo estamos trabajando en el área centro-occidente, que es Michoacán, el estado de Michoacán, en Morelia. Y bueno, ahí hacemos y promovemos todos los recursos necesarios para exigir la presentación con vida de las personas detenidas desaparecidas y que también este crimen de lesa humanidad no se cometa. El darrer acte del cicle Ciutats Defensores dels Drets Humans serà el sopar de cooperació on hi participaran 5 activistes dels drets humans. Tot el que es recapti a l'acte es destinarà al projecte del Prat Solidari 2018-2019, Visió per a tothom, de la Fundació Ramon Martí i Bonet.